Com és natural, les traduccions de l'anglès al català no són literals. Malgrat això mantenen el missatge i la intenció de les mateixes. Molt bé, capità. Let me to teach you 3 English sayings. Okay, I am ready. The first one is, all roads lead to Rome. Oh yes, I knew it. The second one is, all that glitters is not gold. And finally, barking dogs never bite. They are very interesting, but I knew most of them. This is because you are very clever, my friend. Et vaig ensenyar 3 dites angleses. D'acord, estic preparat. La primera diu, tots els camins porten a Roma. La segona diu, tot el que llueix no és or. I finalment, gos que borda no mossega. Són molt interessants però ja les coneixia. Això és perquè tu ets molt llest, amic meu. Hello honey, would you like to hear 3 English sayings? Okay, but quickly because I am in a hurry. Alright, it is just a moment. The first one is, a cat in gloves catches mice. The second one's S, all cats are gay in the dark. Are you all about cats? Oh no, here you have the last one, better safe than sorry. Okay, but I must leave you, see you tomorrow. Hola estimada. T'agradaria sentir 3 dites angleses? Sí, però ràpid ja que tinc presa. Bé, només és un moment. La primera és, gat en guanys no atrapar ratolins. La segona és, per la nit tots els gats són grisos. Totes són de gats? No, l'última diu, més val preveure que curar. Molt bé, fins a més tard.